sou Enric Bernet, que juntament amb el Sergi Gómez i el Martí Fradera som els tres responsables del projecte Nou Punt. A Nou Punt fem tot aquest tipus de fotografia que es considera fotografia nova, de noves tecnologies. El que fem són fotografies de 360 graus, esfèriques. Són fotografies que mostren tot l'entorn, com si l'usuari fos qui realment està en aquell indret i pot mirar cap a tot arreu de l'espai que es mostra. També fem giga fotografia, que són imatges gegants. Una giga fotografia és una fotografia composta per 1.000 milions de píxels o a partir de 1.000 milions de píxels. I són fotografies que aparentment es mostren com si fos una fotografia panoràmica angular, amb l'avantatge que tenen que tu et pots apropar moltíssim amb un grau de detall impressionant. El que permet la nostra fotografia és interactuar amb l'usuari, no només mostrant un espai 360 graus, sinó que a més a qualsevol punt de la imatge nosaltres hi podem posar punts clicables, hi podem posar àudio direccional, hi podem posar imatges en moviment i infinitat d'aplicacions noves. Per realitzar gigafotografia el que fem servir és una ròtula electrònica, és permetre'ns realitzar diferents fotografies en mosaic, després amb un software específic el que fem és ajuntar-ho. Utilitzant uns objectius especials, el que fem és fotografiar tot l'espai en totes les direccions possibles. L'usuari pot decidir què mira i què no mira i cap en quina direcció mira tota l'estona. Els projectes que fem nosaltres estan bàsicament destinats sempre a un format web. Treballem en fotografia digital. La combinació del digital i de les noves aplicacions tecnològiques que estan sortint doncs permet actualment fer fotografies que abans no es podien, que si s'havia de fer era de forma molt més manual, i ara el software doncs et permet crear un producte de molta qualitat. Aquí a Barcelona tenim diversos projectes fets. Un és el de l'Observatori Fabra, que tenim la fotografia de la cúpula sencera, i tenim diferents projectes. Creiem que revolucionarà bastant també tot el tema divulgatiu del tema artístic. Creen gigafotografies de quadres, per exemple, on l'usuari pot veure el quadre com l'hem tingut fins ara, imatge sencera, però a més pot entrar dins del quadre amb tot el detall i veure fins i tot la pinzellada de l'autor que el va crear. Els tres som col·legues de professió, ens coneixíem d'abans, cadascú estava vinculat amb els seus projectes fotogràfics, i en una d'aquestes trobades vam parlar de la possibilitat de comprar-nos la ròtula electrònica que abans dèiem i començar a experimentar amb quines possibilitats donava. Vam veure que es podia crear imatge de molta qualitat i vam decidir embrancar-nos en un projecte comú per mirar de combinar aquestes noves tecnologies amb les possibilitats del digital. Vam veure que ens donava la possibilitat de crear projectes de gran qualitat, i a partir d'aquí va créixer Nou Punt.